El mascarell és un ocell marí de talla gran, fins a 1,80 m d'envergadura i 3,5 kg de pes, que podem trobar per tot l'Atlàntic Nord i també a la Mediterrània. S'alimenta de peixos que pesca amb una tècnica espectacular. Després de localitzar les preses des de l'aire, s'hi abraona en un vol en picat tot adoptant forma de llança per capbussar-se a l'aigua a uns 100 km/h i agafar els peixos amb el bec. Som a l'illa de Bonaventure, al Quebec, a la costa atlàntica del Canadà, per veure una colònia. Són mascarells, una colònia de 100.000 mascarells. Ja està, just aquí al davant nostre. Des del mar, també es pot apreciar com la colònia s'extén pels penya-segats. I és que els mascarells només abandonen el mar i s'estableixen a terra ferma durant unes setmanes, a l'estiu, en què nidifiquen. Les parelles fan un niu rudimentari, tot just 4 herbes al terra. I amb 2 progenitors cuiden i alimenten un únic poll, fent torns per sortir a pescar. Els mascarells s'aparellen de per vida i potser és per això que cada cop que es retroben fan grans celebracions, mouen el cap lateralment picant els becs entre crits, carícies i altres mostres d'afecte. Costa de creure que al setembre, quan la colònia es dispersa, les parelles es separen fins a la propera primavera.